Això és l'exemple que vol donar... Això és l'exemple que vol donar a les teves filles. Ja t'està pegant la son. M'està pegant la son, ja fa... Aquest programa és massa tard, jo no puc, a aquestes hores. Escolta, no diguis això. Hi ha gent que colga les nines abans i s'asseu, i és el moment de relax, veure pim-pam-llum, amb una cosa adulta, gamberra... Graciosa. Gent sense nines. Ni ganes, ni ganes. Mira, he de dir que avui justament que serà d'això... S'ho ha pensat. Alerta que tenim novetats. Alerta que tenim novetats. Avui, justament, que xerrant de la felicitat, jo te venc a dur coses de felicitat, no? Perquè a més tu sempre te'n rius de jo i me dius que com que tens dues criatures... No pots ser feliç mai. Que no pots ser feliç, que m'he complicat la vida, aquest rotllo. Ma mare també m'ha dit el mateix, no? Però tu pensa una cosa, perquè si tu diuen que els nins donen felicitat... Com tanta mare, jo. De com ma mare, bàsicament. Diuen que els nins donen felicitat, però si tu tens una criatura, una felicitat. Dues criatures... Doble felicitat. I avui vol venir a dur un Get Ready With Me. Get Ready With Me. Get Ready With Me, que són aquells vídeos que se fa la gent ensenyant les seves rutines. I jo, com que faig una missió per la societat balear, vos duc la meva rutina de vespre amb les nines per donar consells a la gent. De com te desmaquilles amb les nines. No, de com les colc, les pos a dormir. Tu, llum, colgues el teu fill... De moment no, se colga tot sol, però d'aquí poc, quan comenci a sortir, m'apareix que l'hauré de colgar. Sí, ja me tocarà jo també, això. Mira com riu aquella punyetera, ja ho sap. Jo ben despuldit, ja ho sap. Mos està quedant un racó de plató preciós. Vos ho he de dir. Vos ho he de dir, està fantàstic. Superfan. Bé, el que vos deia, jo quan faig aquest vídeo, i jo vos he de dir que quan arrib a casa meva cansada tot el dia, no? Estàs allà de vespre i és el moment d'estar a casa teva, amb les nines, no? I intentar que tot no sigui un absolut caos, no? El primer que faig, perquè se recomana als professionals, i les professionals recomanen fer una rutina ordenada. I el primer que faig és el bany. El bany és un moment de calma, no? Per connectar, per preparar-se per anar a dormir. Bombolles. Sí, bombolletes, espumeta. Com un spa, no? Música tranquil·la, però en aquest cas seria amb dues nines que criden i que no se volen ficar dins l'aigua. Mireu. Va, veniu a fer la banyera. Veniu. Va. Va, un conte i pus. Va posar la moneda dins la banyera. Sí. Vale. Nabluí, també? Vale, posa nabluí. Però sereu molta gent a dins la banyera, pot ser, no? I l'unicorn també. L'unicorn també? Vinga, l'unicorn també. Va, anem a fer la banyera. Anem a fer la banyera. Ja t'he explicat els tres porquets. Te fa supercas, eh? Sí. Això és la major o la petita? Les dues. La petita, el primer que ha pres a dir és no. Clar, perquè se retroalimenten, a més. Sí, meravellós tenir dues criatures. Són bombes de rellotgeria. Després de fer la banyera, en aquell moment tan relaxant, toca fer el sopar. I t'he de dir que és tan guai, no?, fer sopar per dues criatures. Tots aquells aliments que les faran créixer. Sí. Mireu. I ara, a fer sopar. M'encanta que fa Ronald. Són mongetes. Que té de tot, mongetes, alvocat... M'apareixia que era una ensalada. Té de tot, sí, alvocat, tomàtiga... M'apareixia que era una amanida de pot, jo deia, bon va. I ja no te la pot menjar. Que li ha caigut la mongeteta. Li ha caigut la mongeteta i si li cau la mongeteta ja no se pot menjar la mongeteta. No li caurà, no, els tros de xocolata, o sigui... No, això crec que encara no en menja. Però són petites. Són petites i criança respetuosa, no? Aquest rotllo. Molt bé, següent pas de la teva rutina. Xatxi tot, de moment mos apuntant tot xatxi. Apuntau-vos a tot. Quan estan ja tranquil·les, que veig que estan supertranquil·les, ara és hora d'anar a dormir. I és una cosa, lo d'anar a dormir, que jo no m'ho havia vist venir, no? Perquè jo m'esperava com una cosa xuli, no? Com d'explicar històries. Jo que som actriu, explicar històries i dir... Fer personatges. I la cabreta diu, hola, com estàs? Bé, anar a dormir és una cosa que la física quàntica no pot explicar, perquè tu te'n vas a dormir i fas aquesta cara.
tu aquí tens esperança per la vida, no? Ets feliç. Aquí li dius, anem a dormir, i tu dius, no, no? I tu dius, bé. M'encanta la frase esperança per la vida. Tens esperança per la vida, ets una mare xupiguai, enrotllada, dius, jo sóc mare millennial. Però després, al cap de 3.000 hores i després de 30.000 excuses per no dormir, surt de l'habitació amb aquesta cara. Ja. Sembla que hagis estat 4 mesos perduda enmig de la selva d'Amazones, no? I siguis teu primer contacte amb la civilització humana en molt de temps. I de fet t'he de dir... Estàs per anar a una festa, eh? Increïble. Surts d'allà. De fet t'he de dir, no sé si poden tornar a posar aquest vídeo, en el final, la cara que veus, se me queda una cara de pardala, perquè en aquell moment, quan les dues criatures estan dormint, qui arriba a casa teva? En Brad Pitt, que te ve a demanar per anar a sopar. Are you ready of the routine? Arriba el teu home, que justament, quina casualitat, arriba en aquell moment que ja està tot fet. Ho dius tu o ho dic jo? Crec que espera darrere de sa porta. Cabron, tio, ja podria haver vengut abans, Pauet, sincerament. És o no? Home, ja et dic per nom i me sap greu, només tenim 3 homes i la resta són dones, saben de què xerram. Saben de què xerram. Jo crec que ell espera darrere de la porta, saps? A punt d'obrir i diu, ara dormen o no dormen? I quan sent que ja dormen fa, ara puc entrar. Ara puc entrar, veus? I d'això és tot, llum. És tota la meva vida. Està molt bé, està molt bé. Alegria.